dins. Bueno, hola, bona nit. Com veieu, no som el Pere ni la Carmen, i aquí estem el Pere, la Carmen i jo, el Toni. I avui, com és l'últim programa, m'han dit, i a mi que m'agrada ser una mica troll, vols fer tu la intro? Vinga, va. I començarem fent un breu resum del que ha estat la cosa, temporada, així veient així efectivament. Hem vist que hem anat de menys a més, que això és molt positiu. Després hem fet unes 20-tantes sortides amb jo, colles que... Bueno, què tal? Que... Sí! Què? No. Dic veritat. Bueno, i després al final de la temporada hem acabat endreçant-nos, amb la gent nova, amb els que hem tornat, després d'això, i hem assolit el 3 o el 4, i això el que et dona és una bona perspectiva que el 2023 serà una bona temporada. I això ha sigut un dia, no? I res, ara farem una mica de la resta del món castell, un breu resum de com ha anat l'any. Començarem així, perquè podríem dir de moltes, però anem a les 3. I comencem per les joves. Jo crec que a mi m'han dit que digui que són amics. Jo, de fet, més que més. Són amics, vale, jo vull agradar-lo, mon pare. Si tots són iguals, són amics. No? I bueno, és allò que s'ha quedat amb el... han anat a concurs, han quedat segons, amb el Casi, han anat a Santa Úrsula i aquest Casi, però no els hi treu, que han fet una temporada boníssima amb uns castellots i que segurament la temporada que ve. Després anirem a la Vella, aquella que ja no són tant amics. Diu que han fet també, han anat de menys a més com tothom i després han quedat amb aquell 3 que quedarà amb 3. Maco, però que i després també han estat... Allò sí que li ha agradat al Salseo, per les redes socials, abans de fira, van dir, jo què sé, el Ricrema una mica al passat, o què, van dir una mica... Així, no diguem noms de revistes, eh? Però va, ho deixem. I després ja per acabar, l'aconteciento de la setmana i de tota la temporada, aquest pedazo de tirada de nou, amb Forna i Maria Sintams, que l'únic que serà algú superior a ells, serà la turna que ens donarà. Comencem! Però estranya. Bueno, el que em toca a mi dir-vos, els que esteu seguint-nos des del xat i des de casa, és que el que heu de fer ja, si no ho heu fet encara, és seguir-nos a Twitter, perquè així us assabentareu de totes les novetats que tinguem per dir-vos durant el parón o quan sigui, o ahir, per exemple, per anunciar-vos els convidats d'avui. Estem a Twitter i som arroba allò dels castells, arroba allò DLS castells, i allà doncs us informem de tot el que heu de saber per estar al dia amb nosaltres. I des d'avui, especial sense caries, que ja ens hem vestit una mica igual, perquè bueno, s'ha de fer una mica el fet, no? I tenim dos convidats prou guais. Fa molta il·lusió, en veritat, els convidats d'avui. Sí, tots fan il·lusió, però aquests com que anem darrere d'ells des de fa bastant de temps, no? Per dir-ho d'alguna manera. I res, com vols definir-nos tu? Home, jo històrics tots dos, seria. Encara que amb edats diferents, però tots dos ja històrics de la colla. Podem dir que tots dos han estat tota la vida dins de la colla, que és el que tenen en comú, però bueno, clar. Bueno, que ens ho expliquin ells, no? Sí, millor. Que entrin a parlar d'allò dels castells la Rebeca Rodríguez i el Marcel Guixens. Bona nit, Marcel. Bona nit. Som-hi.
Bueno, pues ja som aquí. Molt bé. T'hem fet esperar una mica, però ja en tenim. Està bé. A veure, volíem preguntar-vos, primer de tot, abans de preguntar coses i tot, presentar-vos una mica. Sí. Sí? Llavors començarem per la Rebeca, que m'ha passat ella les dades, després et preguntarem amb tu. Sí. Rebeca Rodríguez Ramírez, sí? És del Vendrell, encara que van a viure a Sant Jaume, bueno, a Papagai, sí, a l'any 2002. Va entrar a la colla el 99, sempre anant venint, i a posició habitual, doncs, pues, skin. Actualment, sí. Actualment skin i... Fa 10 anys era d'usos. L'habitual actualment seria aquí, s'ha fet de canalla, perquè va entrar el 99 i ja ho feia. I altres entitats on t'hagis estat, al Vall de Valencians, sí? I arreplegats t'ho contarem, si fica. M'has preguntat si comptava o no. Li vam comptar el Galo, per tant t'ho contem a tothom, eh? I has estat cap de canalla el 19 i el 21 i tècnica de canalla... Des del 16... Sempre, sí. Pràcticament. Sí? Sí. I llavors aquí tenim el Marcelí. Marcelí Guixens, del que tinc apuntat aquí, tres cops cap de colla. Sí? Sí. Del 78 al 80. Sí. Del 84 al 88. I del 2000 al 2002. Sí? I et van fer portant d'honor també un any, sí, de Santana. També van donar el Premi Trajectòria a la revista Castell. Sí. Sí, que el vas de recollir. Digues, digues. I tinc un altre premi que me l'ha donat la colla. Digues, digues. Que me l'ha donat la colla, que aquest premi va vindre de la Diputació de Tarragona. Van voler homenatjar els fundadors dels nens del Vendrell i els fundadors de la colla dels xiquets de Tarragona, que són les dues colles que van sortir el 26, no? El 1926. Van voler homenatjar i llavors amb aquests, que eren Jan Julibert, el Benet Gran i el Pau Granso, que ja no va vindre perquè ja no hi era, van donar unes plaques, vale, maques, una medalla maca, i és això. I ara no fa gaire que a la colla em va donar un diploma amb l'últim dinar que fèiem al migdí, bueno, després de la plaça, allà a un cau, la Baixa Xauquell, però a la banda de dalt. Que abans sí, el sopar de gala no es feia. Abans era un dinar, no? Abans era un dinar. Un dinar i això. I això m'ho van donar allà, sí. Vale. Bueno, ara hem guanyat amb el dinar i el sopar, sí, amb les dues coses. Bueno, i comencem per preguntar-vos ja com us vau interessar pels castells. Marcelino, comença tu, si vols. Com va ser que vas entrar a fer castells? Quin any era, més o menys? Mira, anàvem al col·legi tots hermanos i vi un senyor que també no va ser cap de colla, però era molt aficionat als castells, i a més pujava un castell que li deia, es deia Salvador Gual. I a les 6 de la tarda, allà a la Rambla, que tenia un taller de pintures, i anàvem els que eren castellers, canalla, castellers, i els que no hi érem, perquè els donava una passeta. I llavors cada tarda anàvem allà. I d'aquí va començar a sortir. El Jan em va dir que anés als castells, jo li deia que a casa no m'hi deixaven anar, perquè costava una miqueta anar als castells, en aquell temps. No estava gaire ben vist. No, per molt que diguin, no. I esclar, vam començar. Llavors hi va haver una... Ja vaig començar a anar... No hi anava. Vaig començar a anar a una sortida, la primera sortida que vaig fer amb els nens va ser a Igualada, que hi anàvem dos dies. I anàvem dos dies, però encara no tenia ni roba ni que la mare em digués vés-hi. Això més o menys te'n recordes de l'edat teva o l'època que era, més o menys? Jo devia tindre uns 10 anys o així. Uns 10 anys. I ara en tens, si no... 86. 86. I llavors vam anar a Igualada. Vale. I allà va ser el primer cop que vas anar a una sortida. La mare treballava allà al Tívoli, allà al Cafè Tívoli, que feia les feines d'escombrar, i a més, les mitja parts del cine rentava el vidre, perquè no n'hi havia de màquines de bevedores. Rentava el vidre i em van venir a buscar el Jan,
el Pep Jai i el d'això. Ah, sí, on viu i on miro. Em van venir a buscar, no, però amb la mare. I llavors la mare va dir, bueno, vés. Aquí va ser la primera sortida. Jan Julibert, Pep Jai i Emili Miró, eh? Repetim-ho, perquè són tres noms que... Sí, sí, Déu-n'hi-do. Em vaig conèixer. Sí, sí. I tu, Rebe, quan i per què? Jo no volia fer castells, de fet. O sigui, mon pare i mon avi havien fet... mon pare tota la vida, mon avi també en feia, i mon pare es moria de ganes de que jo vingués a la colla amb ell. I ho va intentar moltes vegades i jo no. Jo era super introvertida, encara que no ho sembli, i no volia, i no hi havia manera. Llavors, jo tenia 5 anys, ma germana 3, amb 3 anys ja es poden començar a fer cosetes, llavors va enredar ma germana, va ser ma germana, no sé si te'n recordes, va ser ma germana que jo començava a venir. Sí. I un dimecres recordo que anava, bueno, marxava en assaig, mon pare i ma germana, i jo volia ficar-me a una pel·li de Disney, i ma mare em va dir que no, que al llit. I clar, jo no volia anar al llit, i llavors podríem dir que jo vaig començar a fer castells perquè volia no dormir tard. I com recordes la colla quan vas començar, quan eres canalla? Recordes alguna cosa o és molt difícil? Sí. Recordo un local que era allà al carrer de les Hortes, sí. Molt més petit que això, hi havia un rocòdrom a una paret. I jo recordo, o sigui, de quan vaig començar, recordo el meu primer assaig amb el Marlès, el José Luis, tu te'n recordes, el fill del Sorolla? Sí. I jo la meva primera prova va ser a sobre del José Luis i de la Mònica. Anaven ells dos de dosos al terra. I recordo després persones. Recordo jugar amb el Jordi Conillera, que jo el veia com una persona adulta i potser tenia 17 o 18 anys. Recordo el Marlès, el Marcelí, recordo, és que és gent, el David Sánchez, la Patri... Sí. I al final són moments, és gent. Com era de petita? Oh, però estava petiteta. No crec que ho calla, eh? Era la talla ideal per anar de cassola o de let, eh? Era la talla ideal. I així ho va ser, no? I tant. I amb tu de cap de colla em va fer molt, no? Perquè ell entra el 99, sí. Tu ets cap de colla el 2000. Sí. Jo és el primer cap de colla que recordo, de fet. Sí, jo vaig entrar a finals del 99 i no sé qui hi havia de cap de colla el 99. El Joe, pot ser? Eh? Cap de colla del 99, que era el Joe. Sí, així va ser jo. Jo era segon cap de colla, però era tècnic. I el Conde. I el Conde. Doncs jo el Joe no el recordo, però tu i el Conde sí. Sí, sí. Com a jefes, allà. I Marcelí, com recordes tu la colla quan vas entrar? Com era l'ambient? Recordo que més veia gent gran. Gran, no? I gent de pes, de força. Perquè la majoria, guai tots, eren pagesos i d'això. Aquí hi ha una cosa que hi ha molta gent que m'ho pregunten de les altres colles i d'aquí, gent jove, que em pregunten, i un periodista m'ho ha preguntat, diu, què vol dir, d'on te va sortir això del carro gros? Dic, doncs va sortir perquè la majoria que paraven a segons i que paraven baix, tots eren pagesos i tots tenien carro. I el Jan Julibert sempre tenia coses bones i va dir, el dia abans de fer el castell d'avui, els deia, escolteu, aneu a dormir aviat, que demà tiro de treure el carro gros. Referent que tenien de pujar a segons de Montseny. I d'aquí va sortir el carro gros. I hi ha molts que pregunten què vol dir això. És una miqueta llarg d'explicar-los, no? Però és així. Va sortir per això. Mira, ja aprofitant que t'he sortit Jan Julibert, no? Ara fa 50 anys, ha fet 50 anys de que es va morir, sí, de la seva mort. I llavors em volíem preguntar una miqueta amb tu, com el recordes amb ell com a figura, com a persona? Com a persona? Bona. I com a figura i com a casteller, bo. No puc dir res més, perquè seria enganyar la gent. El Jan era per tot. Si tenia algun enfadat, un enfado d'aquest,
ell donava poc, perquè el Jan, hi havia un moment que el agafava pel coll, li feia dos petons i el tenia convençut. Tenia un do de gent, jo? Sí, això és així. Això costa tenir-ho. Costa tenir-ho, sí, costa tenir-ho. Jo ja no ho tenia, això. Sí. I ton pare ha viscut canalla amb el Jan. T'ha explicat coses del Jan, ton pare? Moltes. Una altra cosa és que me'n recordi. Però ell sempre parlava d'ell com el seu segon pare. I, o sigui, amb una apreci i amb una estima espectaculars. I una anècdota que sempre m'explicava era que, bueno, ell com a canalla, abans d'una diada important, el Jan passava a buscar tota la canalla per casa i se l'enduia a dormir a casa seva, perquè si no l'endemà la meitat no es presentaven. I era algo que sempre explicava ell. I una altra cosa és que volíem parlar també, relacionat amb això, és se li va fer la diada d'homenatge pocs dies abans de que morís, allà el doctor Robert. Sí, el 72. El 72. I com recordeu aquell dia? Perquè les fotos que veiem eren del carrer ple. Aquell dia hi havia l'il·lusió de poder... Bueno, ja ho havíem provat. No ho havíem provat. L'il·lusió que ja ensejàvem el 5 de 8, que ja el 18 vam fer el dia abans, no, dos dies abans, van fer un ensaig de 5 de 8 i van ficar els dos ulls i ho van veure bé, però allà a la carretera no van anar bé. Es van ficar dos ulls també, de fet. Eh? Es van ficar dos ulls, de fet. Sí, però es van fer 4, la Torre 8, el Pilar de 6. L'últim Pilar de 6 d'aquella època que va fer la cosa. Que vam descarregar, digues. Eh? L'últim que vam descarregar. Que vam descarregar, sí. I els costells van fer allà el doctor Robert, sí. Homenatge a Mojant, sí. Sí. I llavors això és dos anys més tard d'un altre moment històric que recordem i que segur que vas viure, que és el concurs del 70. I aquí el concurs vam guanyar. Ah, sí? I aquells primers forros que vam intentar el 69 també amb el Pilar de 7. Sí. Ara que hem fet això dels puntals, que hem fet el Pilar de 9, que ha sigut una bestialitat i tot, nosaltres vam fer els primers forres. Tu te'n recordes com anava jo quan ho intentàvem? El primer forres va començar a ensejar un té al sindical. Allà al sindical vam començar a ensejar, a pujar gent dalt el rotllo. El sindical va ser un tallar d'això de la gent gran, allà al Tirui. Vale, allò sí. Era una sala de ball que s'entrava pel davant, el darrere estava tancat. I allà van començar a ensejar això, que si tenen de ser manilles, que no pujaven tanta gent, ningú no sabia que pujaven. No sé. I van començar a caure, perquè pujàvem dalt el forro i ja quèiem. Després vam anar al casal, a la sala dos petits i al casal, on te fan ara la penya Extremadura, sí. Allà ho tenen llogat, allà va començar allà. I allà va anar més sèrio, allà. La cosa ja anava més sèrio. I vam començar d'aquesta manera, que no fiquem crosses, que les crosses tenen d'anar al cap fora, que sigui això. I l'últim moment, no sé qui va ser, que va dir, l'Òscar, poder o així, que va dir, no, si no fem el mateix que el rotllo de la Torre de 7, amb la gent contrafort, les crosses per dins, l'agulla, i això, si no ho fem i ho fiquem dalt, no en sortirem. De fer el forro com una segona pinya, no? Això mateix, i així va ser. Hi va haver la colla vella, que em va provar dues, que no ho feia així. Les crosses li quedaven el cap a fora. Llavors es trobaven que la crossa marxava. Si hi ha un cap aquí, tens un apollo, no pots marxar si t'apreten. No és així. Va començar aquí. I després ja va vindre fins que es va provar, a Tarragona. Sí, sí. Es pujava de l'Eta, el Victoriano, el Coladitos de Cassola, el Maneu Esquivel, ja ho dic bé, Maneu Esquivel... Jo que no el vaig conèixer. No ho sabem, però ens sonen de noms de canalla, però no. El Maneu Esquivel pujaven a dosos i l'altre dos era Juan Carlos, que treballa pel Mercè. Que treballa de fuster pel Mercè. I aquests els dosos. I els quarts era el Afonsito, el Pisco,
o un conde. I també va fer una vegada quart un tal Víctor Arnau. Aquest sí que vols conèixer, el Víctor Arnau, no? Ostres, si el vaig conèixer no me'n recordo. Que tenia la germana a la botiga davant del casal. Jo potser era molt petita. I tu de què feies? Digue-ho de què feies. No, la segona agulla, dalt. D'agulla al forro, no? I llavors els terços eren Pere Benet i l'Òscar. I els segons eren el Josep Roca i l'Antoni Oliver. I els baixos eren el Miró i el Salvador Gatell. Això que me'n recordo. Increïble. Espectacular. Sí, sí. Espectacular. I bé, tu vas viure, bueno, clar, si vas entrar al 99, la recuperació de la Torre de Vuit al 2010. No sé si és una de les fites que recordes més, com un canvi més fort a la colla. Va ser el canvi. Sí? Sí, va ser... Jo crec que el canvi potser va venir quan vam començar a fer 4s de 8 més d'un cop en una temporada. Perquè veníem de... Bueno, d'uns anys on el sostre havia sigut la Torre de 7 i quan arribava a fira provaves un 4 de 8. I van ser, bueno, la Torre de 8 va ser el 2010 i veníem d'un parell d'anys que havíem pogut anar repetint 4s de 8, bueno, que ja es veia, la cosa avançava. I va ser aquest canvi d'anàvem provant, de fet, crec que van ser 3 anys consecutius que provàvem el 3 de 8 i ens el menjàvem. I va ser aquest canvi de bueno, o sigui, anem a canviar una mica el xip, no? I en comptes d'anar per aquest 3, anem a per una altra cosa per poder avançar. Ah, I va ser, jo crec que va ser bastant més clau. I aquí tu, la tarda de 8 al 10, estàs a dosos. Amb la Maria, oi? Amb la Maria Penya. Sí, sí. I pujar de dosos fins tan gran, què? Com que cada any, o sigui, com que ho vaig fer sense parar, no vaig... No, vull dir, no notava res. T'hi veuries encara? No. Clar, és la pregunta que després, no? No, perquè, vull dir, jo vaig fer l'última torre de 8 a dosos el 2013, amb 20 anys. Clar. I clar, i anàvem passant per davant meu nenes, cada cop eren més petites. Bueno, jo cada cop era més gran, de fet. Però cada cop veia les nenes més petites i m'imagino ara allà dalt amb, pues, no sé, una Jana. Ja, ja, ja. I ostres, no ho acabo de veure, eh? No, bastant. Vale. Moment, que volia que el Marcelino... Abans m'ha explicat una cosa. Sí. D'un 5 de 7 que es va fer no sé on. Sí. Com va anar allò? Que no me'n recordo ben bé com ho has dit. Que la vella, no sé què... Vam anar a tornar a l'hora de Badà, que era festa major, a la tarda. I de bones, vam fer el 3 de 7 i no sé què va vindre. Això més o menys quina època devia ser això? Abans, quan vam guanyar el concurs, després, abans? No, bastant abans. Bastant abans. Abans es començava a parlar de que, o sigui, una colla, la colla vella, ja començava a ensejar el 5 de 8, i que havia fet el 5 de 7 amb un poblet a prop d'aquí ho vendré, ja va provar el 5 de 7 seminet, i la Jan li va agafar la d'això, que va dir, bueno, doncs farem el 5 de 7. I dels casos anàvem justets de canalla. Llavors hi havia l'Alfonso, el pare de Rebeca, i si germà. Sí, que no me'n recordo un nom. Salvador. Eh? El Salvador. Salvador. I bueno, la gent diu, mira, aquestos d'un modo o altre, perquè no ho feien gaire bé, perquè feia poc que venia. Això va ser el 1968. Eh? 1968, que va ser quan va entrar mon pare a la colla i la seva primera diada. Sí. I va ser aquesta. Son pare anava de contrafort sempre, i això. I un avi. Va voler muntar el 5 de 7, allà. Diu, serà molt que no arribem dalt. Que va durar, i sí, i vam començar a pujar al castell, i son pare em pregunta a mi, que jo anava d'agulla, que jo no ho veia, em pregunta a Marcelino, que suben o no suben? I jo li contesto, digo, uno sí que ho veia, però de dalt no. Que ton pare sí que era dalt, però el Salvador... Ho tiets. I va durar. I quan pujava ho feia per on no tocava. I això va ser a roda de paraules, sí. No, jo volia parlar-vos de la canalla, una mica. Tornar a treure el tema, perquè no és el mateix la canalla dels anys 70, no, Marcelí? La canalla dels anys 70 era molt diferent a la que tenim ara?
de mentalitat? O... La canalla dels 70? Sí. Tenies de jugar als mons. Tenies de jugar als mons. No perquè no els agradava el castell i pujar-lo, que no fessin altres coses, m'entens? Ja. Yeah. Que no havia... Perquè amb la colla passar coses una miqueta lletges, que fa una miqueta d'això d'explicar-ho. No hi havia compromís, no? Eh? No hi havia el mateix compromís, cap. No. Clar, que abans, quan hi havia assaig, com s'anunciava un assaig? Eh? Com s'anunciava que hi havia assaig? Com s'anunciava? Doncs mira, si ja tenia una sortida que havia anat a fer, llavors avisava la gent, el qual es pot dir, un per un. I la canalla tenia amb mi i un tal, i amb mi, que jo era, vaig ser bastant de temps de junta amb el Jan, bastant de temps, no? Perquè amb el Jan doncs, sempre tenia gent que ho burxaven una miqueta, perquè no sé si, que si no fa bé, que si aquí ja, sempre ho volia més com... I no sé, I tu l'apujaves. I va haver una reunió allà al sindical, i bueno, hi havia això. Hi havia dos que volien ser part tècnica i no sé què, i llavors van acordar que continués el Jan, i llavors li van preguntar que traies l'equip tècnica per ell. I ja sempre jo diu aquest i aquest, amb mi i el Carbitos. I els altres que volien ser un... No. Fora. Sí, vull dir que han passat coses de ja bones, bones, bones. I tu, Rebe, també una mica a comparar quan va ser canalla amb quan va ser després cap de canalla, no? Que diferències, quines diferències creus que hi ha? O si no n'hi ha, pues la no. Pedagogia que es fa actualment en tot el món casteller en general, jo crec que ha canviat moltíssim. Abans, és que no n'hi havia. I anava molt... Sí, mon pare m'explica, no?, que... quan ell era canalla, que els pagaven, no? Vull dir, ell cada X temps pues, treia unes peles. I quan jo vaig entrar no era així, però encara hi havia aquesta manera de fer... Que els pagaven, sí. No que els pagaven. Que s'entengui bé. Sí, sí que funcionava bastant per si en aquesta diada es fa o puges a la Torre de Set, et regalen una bicicleta. Vull dir, sí que encara quedava una mica d'això. Estava el senyor Magrinyà, també. Tu te'n recordes, el senyor Magrinyà? Que després d'una diada important ens donava 5 euros, no 5 euros, les pesetes que ens truqués. Feia un sobre, sí. I mos donava a mi. I em deia, aquest està bé, sí. I feia de més, i llavors tenies de repartir. Acabava fira, i com que havien fet els castells, el senyor Magrinyà ens repartia 4, sí. I en aquella època cobrau hasta els de la pinya, no? Les agulles i això també cobraven, els del tronc, no? No, bueno, vos... A l'època dels 70, dic jo, l'època dels 60... No, això es va acabar els 50 i pico. Vale. Els 70 ja no hi va entrar. Llavors cobrava poi tothom. Les sortides, com que l'Ajuntament llogaven a la colla, hi havia un contracte, i llavors pagaven la gent... Que hi anaven, els que hi anaven. I com que la majoria era dies de treball... Clar. Doncs clar, volíem cobrar algú. Clar. I la Rebeca, el canvi de canalla que vaig fer aquesta pregunta, sí. no ho va conèixer tant. Ja va trobar l'època bona de canalla. Sí? Bueno, jo crec que hi havia aquella... Encara quedava gent, no?, d'antanyo, sí. Amb aquell pensament. Sí, però va anar... Sí, va ser diferent. I jo, les històries de mon pare, amb les que he viscut jo, no són les mateixes. Tira. No, un altre moment que volíem preguntar-te, Marcelino, és a veure si te'n recordes, no sé si vas anar tu, suposo que sí, quan vau anar a veure Pau Casals a l'exili. Pau Casals, bueno, per qui no ho sàpiga, però estava exiliat a França, sí, i els nens del Vendrell van fer dues visites, que li van fer? Sí. Dos cops, no hi vam anar? Sí. I si te'n recordes alguna i com va ser? Home, no me'n recordo massa cosa, perquè jo més vaig anar amb una, Vale. No me'n recordo massa cosa, l'únic que me'n recordo que hi havia el timbaler, que estava tan nerviós de veure el Pau Casals dalt, era un bocó així. A casa seva, diguéssim, Sí. Era com un xalet, un xalet. Ple de flors, i ella amb la pipa, i d'això, i van fer un pilar, van fer un castell petit,
de 6 o no sé què, i vam fer un pilà. I el timbalé, que volia fer també, se li va rebentar el timbal. Això sí que me'n recordo, perquè era canalla. No? Ja. Sí, va ser una sortida, va, que sí. Que hi va fer, hi va haver una miqueta de feia per fer colla, perquè demanaven el passaport i el carnet de tirar, demanàvem per anar, per anar. Clar, la, hi havia encara... El règim, no? Bueno, que hi havia el règim, ni que hi hagués algun lletero que deia, trobaves per la carretera que deia en Pau, no era en Pau. Segueixo preguntant? Sí. O... sí, sí. No, res, una altra cosa, ja que has tret els noms, m'heu parlat ja de Jan Julivert, però m'has tret dos noms, Pep Jai i l'Emili Miró. L'Emili Miró. D'aquests dos te'n recordes una mica o eres molt petit? Sí. El Pep Jai va ser... Llavors, el Jan va tindre una ajuda bona amb el Pep, perquè també l'ajudava a buscar la gent, a convèncer la gent, no? I més o menys això. I va això, era bona la mera. I el d'això, el Emili Miró, era un casteller que treballava a Barcelona, de paleta, treballava amb el Gendre, que era una empresa, i els més venia a les sortides. No era ara com venia, s'enganxava amb el Jan, i allà a la cantonada de Cal Figueres passaven tota la nit xerrant allà a la serra fins a la matinada. Aquests dos anaven xerrant si aquest ho farà, si aquest no ho farà, que sí, que no, i anaven xerrant coses d'aquestes, sí. Rebe, tu que has estat a colles universitàries, sí que allà al final hi ha gent de molt... va ser de replegada i has vist gent de molt món casteller. Fins a quin punt creus que ells tenen coneixement d'alguna d'aquestes coses o els hi sona a una dimensió molt desconeguda? Depèn d'en qui parlis. Hi ha gent que està molt ficada dins del món casteller, sobretot zona tradicional, i aquests noms els coneixen. Pots tenir aquestes converses. Pots tenir aquestes converses i més o menys saben de què sí, va, eh? Sí, sí. No sé si llarguem més o tirem ja. Jo crec que podem allargar una mica més. Sí? Sí. Pues, vale. Ok, pues, a veure, què queda per aquí per preguntar? Bueno, Sant Zacaries, estem a la setmana Sant Zacaries. Sí. I Sant Zacaries... Bueno, perquè havia acabat d'explicar, digue-ho ara. Vale. Vale, sí. Fem una cosa, preguntem una cosa de Sant Zacaries i després ho expliques, vale? I... Bueno, que Sant Zacaries és una invenció, sí. No? Si me preguntes a ella. Hem accedit. Sant Zacaries és una diada inventada, sí, no? Sí, del Jan. Com és això? Mira, van dir, tinc de fer una festa al final de temporada. I al final de temporada era el setembre. I fèiem un dinar, a vegades anàvem amb una fonda i a vegades ho fèiem una paella, com ara es fa, ho fèiem. I dinàvem, amb el dinar de Sant Zacaries. I el Jan li va dir, bé, ho farem una festa i això. I no sé qui va ser que va dir, quin sant t'hem de dir? El nom de la festa, quin sant? I es veu que un li va dir, diu, ara ja, avui el calendari porta Sant Zacaries. I aquí va sortir a Sant Zacaries. Perquè anava bé aquí cap de setmana. Que feia el setembre. I llavors ja es feia també el Pilar de la Canalla i coses així, o no? O això no. Ho hem anat a... No. Clar, perquè dones tampoc hi havia gaires. Com? Ni una. Ni una, no? Aquella època, ni una. La Pàtria va ser la primera. Cosa? Van pujar a tron, almenys. La Pàtria? No va ser la Pàtria? No. La filla del Jan va pujar un castell. Ah. L'Olga va pujar, poca. Després, la primera que això va ser la Pàtria, i van dir que les bessones poder, no? I la Carmeta havia fet alguna cosa, no? Quina? La Carmeta Treveria havia fet alguna cosa de petita, no? No. Sí, però feia... Va portar alegria. Va portar de crosses i això. Portava alegria, no? Sí. Vale. I llavors, pues, traient el que diu la Carmen, no? Al final... Ah, per Sant Zacaries, després, quan de dinar, hi havia miqueta de raons, sempre. Que era el que acabava de fer la festa. Si hi havia miqueta de raons, al final, feia la festa. No? M'enteneu, no? Sí. Que tothom discutia. Que era temporada que haguéssim pogut fer això, no? Sortien totes les punxes. De tot l'any, no?
tot l'any? Llavors feien ball allà a la terrassa, hi havia una terrassa de Cautof. Vale. No sé si ho veus cap... Molí. No, no, no. No sé si ho heu vist en algun retrato. Un tallar que hi ha a l'escola de Sant Miquel. Sí. Allà hi havia una glorieta gran que era d'un cafè que et deien el Cautof. O l'avi d'aquest d'un Molí. L'avi d'aquest d'un Molí. Allà hi havia una pista d'oll, jugaven en una orquestra i mira, anàvem a ballar allà. Acabàvem de fer la festa, Sant Zacaries, allà. Sí. I el que volíem preguntar a la Rebe també és el Castell de Dones, si te'n recordes quan es va començar a fer, més o menys o no? Tu recordes que no hi era i de cop hi va ser o sempre recordes que és? Jo el recordo de sempre, però clar, potser es va fer els 3 anys d'estar jo a la colla i no ho recordo així. De fet, jo recordo un any que vam fer diada i tot, amb Castells de Sis. I portaven la Patri, diada, eh? la Patri i la Marta Vidiella, eren les que oliaven sempre. Bé. Sí, sí, vam a la Rambla, allà a la Rambla vam fer una diada de dones. Vam fer una diada en solitari, llavors era pinya, per això, encara era pinya clar, això mixta, no, llavors, no? Potser? No ho recordo. Aquest primer que de dones? Sí. Ah, sí, tot eren dones. A baix paraven dones. Però tu te'n recordes quan va ser Marcelí, el primer Castell de Dones? El primer, la fetge. Quan ho vam començar a fer, més o menys? Molt cap aquí. Abans dels 70. Abans dels 70. No, 70 no, que dels 70 no hi havia de dones. No, després va ser, després. Sí, sí, sí. Sí. Hi havia la Patri, que era la Cafè, la Kefra, hi havia la Marta Vidiella. La Carme, hi havia, bueno, la mare, sí. No, res, i més que res, Rebe, una mica també la teva visió, tu al final has sigut canalla, has vist també l'evolució de la dona dins del món casteller, no? En aquests anys, que jo crec estava evolucionat ja quan vaig entrar, estaves, eh? Estaves bastant evolucionat. I què creus que encara queda per fer? Quin camí creus que encara queda per fer per poder dir que tenim igualtat dins del món casteller o en l'àmbit de la dona? Què creus que queda per fer dins del món casteller? És el que creus que queda alguna cosa per fer? Ostres, no ho sé, no et sabria dir, perquè en tema posicions jo crec que ja trobem de tot en totes les posicions. Hi ha baixes que han fet Castells de Vuit, inclús a Junta i Tècnica tenim caps de colla i presidentes també. Llavors, no sé, no et sabria dir potser que és el que falta, no? O sigui, crec que aquí el prejudici en el nostre colla, per exemple, està bastant trencat en aquest sentit, perquè fa posicions a càrrec, tot això? Sí, jo crec que sí. Almenys jo quan faig una visió així general no tinc aquesta sensació. No sé si... No. Bueno, així per fer l'apunt suposo que sí que hem trencat la barrera i que simplement el que falta és que s'incentivi més a més dones a dir, doncs jo faré de cap de colla, o al final només hem tingut una cap de colla, no? Però, sí. Però bueno, que potser ja que està oberta la porta i ja s'ha començat i ja està tot molt més organitzat, doncs potser... No sé. Bueno, potser més a nivell, no sé. Qui no es planteja ser cap de colla no és pel fet de ser dona. Aquí està. Sí, però potser sí que hi ha, pel fet de ser mare, creus que és igual que pel fet de ser pare? És a dir, creus que la barrera de quan ets pare no puc ser aquí sent cap de colla, quan soc mare potser, no? Això encara existeix? Ostres, a veure, sí que doncs, una mare que tingui una canalla de 6 mesos és complicat, no?, portar la colla per les hores que es necessiten, però és que jo crec que pel pare també, no? I al final, avui en dia... Bueno, hem tingut caps de colla que se'ls fa complicat conciliar la vida familiar sí, i la vida castellera. Doncs... Preguntem-li al Marcelí. Una cosa que volia preguntar, que t'he dit una mica abans ja. Em vas explicar una cosa fa anys d'un 4 de 8 a Igualada. Sí. No me'n recordo massa. Sí. Em pots explicar això com sí, anava? Sí, però començament. A Igualada anàvem 2 dies i el primer dia marxàvem al migdia i llavors no marxàvem amb autocar, marxàvem amb el tren fins a Martorell i de Martorell hi havia el carrilet que anava cap a Igualada, llavors fèiem el canvi i
anaven cap a Igualada. I llavors, com que érem canalla i de gana en teníem, llavors el que fèiem, que pujàvem al Mogó del davant, perquè aquell carribet anava a pas de tortuga, perquè la carretera o la via estreta no podíem córrer massa. Pujàvem al Mogó del davant, els que eren més valents, i llavors, com arribàvem a un camp de pomers, que ja ho sabíem que era, aquells del davant saltaven. Collíem quatre pomes i pujaven al Mogó del darrere. Vull dir que el tren no es podia, no es podia deixar. I com arribàvem a Igualada, clar, de l'estació cap a l'Ajuntament. L'Ajuntament donava el paper mojant, el que teníem de fer, d'anar als consellers, que els consellers eren els de l'Ajuntament, vale, anar a fer un castell cada conseller. Però abans d'això, el que fèiem, més o menys la canalla, que érem, i bastant grandets també, anàvem a una plaça de darrere de l'Iglésia, que els pagesos feien una parada de maons. Feien un espavall i venien maons, feien aquelles piues. I allà feien veure que compràvem un i n'hi havia algun que feia així amb el peu. Ai! Un maó. Però va arribar un dia que ho vam fer i el pagès es va veure. I es va empaitar amb un gabinet que era el que tallava. I va parlar amb un pis de tres pisos per anar cap dalt al terrat. I vam trobar la porta tancada. No va passar res, però... Això. I després, el dia després, que venia un autocar petit, la gent més gran, per fer el castell de Vuit. No tens? A fer el castell de Vuit, llavors, el dia de la festa major. I el Jan faltava gent, perquè havíem fet quotes de 8 amb 80 gent, vull dir que no... Llavors, faltava gent. I llavors hi havia aquest home, que li dèiem el Pau Gros, que regalava el rotllo, i el Jan va veure els geganters, que eren ferms i mancos, per aguantar. Diu, escolta'm, convença aquells quatre dels gegants i els dius que els hi pagaràs el vermut i veure si venen a aguantar cames. I sí, van venir guanyant cames, que van fer 4 de 8, i després va acabar, van baixar la gent, i aquests geganters buscaven aquell home gros, que era el Pau, vale, perquè els pagués. Perquè li pagués el vermut. I el Pau, el Jan li va dir, marxa. Coses així passaven. Vale, vale. La veritat, per això. Sí, sí. Doncs podríem passar a mirar el vi. No sé si hi ha alguna pregunta del xat, si no, que la facin ara i després el text la fem. Està, sí. Doncs vés explicant el que posarem ara, perquè tu, Marcelí, vas prou a veure diades aquí a Vendrell. Sí. Però i les mires també per la tele? O per la ràdio? Alguna la diada, què vol dir? O la fira? No, diades d'altres colles. O d'altres... Actuacions castelleres. Ah, sí. Tu entenc que sí, algunes sí. Més per la tele, no? Doncs ara us posarem, perquè sentiu, una retransmissió de la ràdio d'una diada. Sí. I el Pere ara t'explica una mica més, que jo vull muntar-ho. Sí. Ara sentirem una diada... Hi haurà unes veus, ho ficarem ben fort, i a veure si ho sent, i a veure si saps qui són. Si no ho saps, no passa res, t'ho direm després. Bueno, si ho encertes, et paguen el vermut, Marcelí. Si ho encertes, et paguen el vermut. Potser sí. Allà el guitarra, et pagareu un vermut allà el guitarra. És antic, eh? És molt antic, eh? Hem trobat una gravació de l'any... Que 58, 60... Sí. D'uns que van venir aquí a gravar o d'una ràdio. I era per la festa, per la fira, això? Crec que era per la festa major, poder, o per la fira. No ho sé, ara. Ara a veure si ho sent. Festa major. Festa major. Vale, el que potser haurem de tallar el micro quan posem això, no? Nois? És el... Tal qual. Primer se sentiran unes veus que estan entrevistant unes persones, vale? Bueno, tota l'estona se sent això. Si no ho sents, t'ho direm, no pateixis.
Vale, ho teniu? És el vídeo, sí. Sí. Moment molt, amb la ritme del programa. Va, calla. Bueno, el xat, quan coses, ja està. Això així és. Terminase con Jenny, que yo pudiese coger la arseneta. Gracias. Bueno, pues a falta de haber podido subir por el balcón, creo que he tenido yo la culpa de que te hayas caído, te hemos hecho subir por la escalera. Me dirijo a la anseneta de esta torre que me estaba dedicada. ¿Cómo te llamas? Antonio Conde Parra. ¿Y por qué te has caído? Porque un señor me iba a tomar la mano y no me he dado cuenta y estaba abajo. ¿Y no te has dado cuenta? Pero al su lado, porque ha querido subir con el que le... Dos, el Conde i l'Antonio Gómez, Antonio Muna, que li dèiem. Sí. I sempre deien ells mateixos, el que arribi primer dalt que es fiqui de la sola. Aquesta història me la sabia. Aquesta història me la sabia. No? Sí. I per això feien això, l'Antonio Conde. I ara entrevisten amb una altra persona. Bueno, costa una miqueta entendre-ho, Però... Sí, a mi també, A mi també. Señor. Al minuto, ahora te digo, ¿vale? Cada fuese la que aportase el grano de emoción que era necesario en esta fiesta. Al Udinou. Sí, és al Udinou del mateix vídeo. Al minuto Udinou, sí. Vale. El cap de colla, el cap de colla. ¿Cómo se llama usted? Juan Polimero. ¿Hace mucho tiempo que hace usted esto? ¿Por qué lo hace usted? Porque hace un mes por pura afición, por pura voluntad. Un deporte que les gusta mucho. ¿Les gusta mucho qué satisfacción, qué placer experimentan ustedes con él? No lo sé, una satisfacción que es diferente de ningún deporte más. Si no, es totalmente diferente, porque un año que hice 38, que es el castillo más difícil que hay. Y toda la gente está mejorando. ¿Es el sí. Jan? ¿Es el Jan? Sí. El castellà costa entendre. Se podia parlar en català. Clar. I reinava algú en català. Total, canviem. És el Jan que li explica a un periodista... Sí, perquè havia fet no sé què, quin canvi, no sé sí, què. Sí, el 50, del 51, li explica el 3 de 8 del 51. Que la gent havia plorat d'alegria, li diu. Ah, sí. Vols que t'ho digui tot? Vinga, va, m'ho dius tot i amb això acabem, i fem una altra cosa. Sí. Vejam, començo per dalt, Però quin aquest, el del 51? El 51. Del 51. Pujava el Germinall i el Garcelló, de Vilafranca, de l'Eta i Cassola. A dosos pujava el Cossé, a dosos no. A dosos pujava... Aleshores pujava el Ramonet, que va ser cap de colla, no, de la canalla de Vilafranca, el Ramonet, i el Jaumet Pigallo, que vivia pel Pigallo. Sí. Aquí ens pujaven de dosos. Aquí ens pujaven el Polo, l'Àngel, que dèiem l'Àngel de Sant Vicenç, que va ser cap de colla amb els de la Torre d'en Barra, aquest. Llavors, a quarts pujava, a quarts, el Pere Benet, el Jan Corraé i el Nicolàs, el Maravillo, que vivia davant del casal, sí que ho tens de conèixer. Estem parlant del 51, no havia escoltat un pare, Marcel. Bueno, però ho sabies que vivien perquè ho has conegut. Ja, però jo era molt petita. Hi havia un sito allà que pujava, però és igual. Com em contestava? A quarts, no? Sí, a terços pujava el Pep Benet, el Ramon Jiménez, el Ramon Gutxo i el Marcelino,
el Marcelino Ponet, el pare del Tom Vidal, mecànic. El pare del... Sí, el que té allà, ho tenia el taller allà, allà al tancat. Vas conèixer, Pere, el vas conèixer. No sé, Marcelino, no sé. I el segon pujava el Jaume Musso, sí, Alfonso dels Monjos, de Fern, i el Jan Julibert. Vale. I tu què estaves, d'agulla? Sí. D'agulla. I de primeres, i això, te'n recordes qui anava? Ui! On te'ls diu, eh? El tombador. La gent gran, els fontanals, que eren ferms, un que li deien el Ruix, un xicot que també era gent. Aquests eren de Llorenç. Abans de Llorenç van baixar gent, eh? Ara han baixat castellers, però abans eren gent de tronc. Arroyo, sí. Ara tenim canalla de Llorenç, Marcelí. Eh? Canalla baixa de Llorenç, ara. Canalla. La canalla. Canalla i casteller. Saps qui vaig veure allà? Vaig a l'hospital. Vaig veure el d'això, el que puja a terra, o es quince. Ah, sí, sí. Sí. Va, sí. Va fer mal amb el 3 de 8. No es va fer mal, és el 3 de 8, no? Sí, és el 3 de 8. Ah, sí? De fira. Jo vaig pensar que això és per això. I vaig dir, això és jugar a futbol. Sí, que fa anys que no jugo a futbol, eh, Cristian? Sí, sí, del 3. Allí vaig veure... Estava a l'hospital, no ho sabia. Estava fent rehabilitació. Esperava que ho cridessin i estava amb la cama allà al banc, així. I vaig dir, coi, què t'ha passat? Ja m'ho podia dir, que havia aquí... Un petó aquí al Cristian. Doncs passem al test, sí, no? Ja està. Ara farem unes preguntes que són per respondre més curt. Si vols allargar-te, també pots, eh? No. En farem una a la Rebeca i una amb tu, anirem fent. Una amb cadascun. Vale. Marcelí, digues una diada que recordis especial. Una diada que recordo especial? Sí, la primera que et vingui al cap. Home, com és per ser per especial? El 72. La del doctor Robert? Sí. Uh-huh. Rebe, un casteller o castellera referent? Ostres, ha de ser un, eh? Bueno, si pots dir més, tu em pots dir més. Clar, és que depèn bastant, perquè quan era canalla era com, i potser n'hi havia uns, i actualment porto més a la colla que la majoria de gent que ve, llavors és com complicat, no? Al final, com a referent, doncs potser són aquelles persones que han aportat una mica l'essència, no? Del que és la colla, que se l'estimen incondicionalment, i, ostres, doncs, potser podria ser... Pues, o sigui, com a referents potser tinc el Marcelí com a referents de la colla, del que és la colla, de l'essència, és el Marcelí, és el Marlès, és la Carme Traveria, el Gallego, Montse Tordiu i el Valentí. Bueno, podria dir molts noms així. Farem aquí. D'acord. Vale. Marcelí, un dia que hagis dit... Avui en tinc prou, de castells. Avui... Com? Com ho preguntem, això? Un dia que hagis dit, ja no puc més de castells, ja n'hi ha prou, que t'hagis enfadat alguna cosa pels castells i has dit, ja n'hi ha prou d'això. Sí, que m'ha passat, sí. Sí? Amb un 5 de 7. Oh! Amb un 5 de 7, la part tècnica, que era el Joe, i el Conde, pujaven a terços, pujava el Josep Anton de Llorenç, el Sebastià i l'Enric Llorenç a terços. Mm-hmm. I vam voler canviar, m'ho van dir, abans de començar, que jo arreglava la pinya, m'ho van dir. Diu, ara fem això, canviarem aquest. Dic, feu el que vulgueu. Dic, jo me'n vaig. Me vaig arribar fins allà a la confiança i vaig tornar. Ho vaig fer veure. Et dic, Maria. Sí. Per la Rebeca, una excusa inventada que hagis dit per anar a castells o alguna reunió o això amb algun tècnic o amb algun cap de colla o amb algun... Ostres, crec que així, o sigui, excusa així, jo he ficat més excuses a mon pare per venir a castells quan em castigava que no pas al revés, que no pas per no venir.
I pues que li deies a ton pare. Això. Passa't recordar. Pare, ui, jo, mon pare, o sigui, em castigava sense assaig, però no em castigava sense sortir. Llavors, recordo com a canalla, clar, a mi em venien a buscar a casa, perquè mon pare baixava a l'assaig general, el de canalla no. I llavors, jo recordo baixar a mitja tarda perquè havia quedat amb la Marina, uh-huh. I com que jo sabia que mon pare no arribava a l'assaig fins a X hora, venia assaig, o sigui, parlat amb la tècnica del moment, venia assaig fins a l'hora que arribava mon pare, i llavors als 5 minuts portar-me cap a casa, el tècnic de turno, portar-me cap a casa perquè mon pare no s'entarés que havia fet mig assaig. Sí, sí. Son pare tenia memòria, també. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Sí. Home, hagués xerrat aquí. Sí, no t'havies deixat parlar, Marcelí. No, m'ho he tapat. Marcelí, t'agraden més els castells sense folre o amb folre i maniques? M'agrada més sense folre. Sense folre, sí. Eh? I si pot ser que siguin de 8 i castell de 9. Torre de 8 o 4 de 9. O 4 de 9, tot net. Aquests dos castells són els, per mi és un tallaut, un pis més. Mm-hmm. El de més és com si féssim el 3 per sota. No? Que s'acaben, aixequen sí, pisos. Sí, sí. Home, té el seu mèdit i tant. A mi m'agraden els castells. Dic que m'agrada més. Sí, sí. Es veu i es veu el mal. Que t'agrada visualment, sí. No? De veure. Molt bé. I maco. En revés, Santa Anna o Santa Teresa? Santa Anna. Marcelí, has de triar entre el concurs de castells o Sant Fèlix? Què t'agrada més? Tu havies anat a Sant Fèlix, t'ho podem preguntar. Sí. Pues per això, si has de triar entre el concurs de castells o Sant Fèlix, on preferiries? O Sant Fèlix d'ara. Quan hi anaves tu? Quan hi anava jo. Home. El concurs de castell sempre era més... Hi anaven més colles. A Sant Fèlix hi anàvem la Vella, Nàntols i alguna vegada la Jove, la Moixerra, hi anaven les tres colles. I això... Ah, no, perdona, la de Vilafranca. Clar. De Vilafranca. Perquè la Vilafranca, em sembla que va venir a 48. Sí, alguna cosa així, no sé exactament, però sí, 40, 40 i alguna cosa així. Sí, sí. En revés, 5 de 8 o 3 de 9 en forra? 5 de 8. Marcelí, torre de 8 en forra o pilar de 7 en forra? Torre de 8 en forra o pilar de 7? Quin t'agrada més? Home, m'agrada més... Sí, la veritat, m'agrada més la torre de 8. Per mi, eh? Uh-huh. Ara, el pilar de 7 també... Les meves preguntes són més fàcils, eh? No, però el pilar de 7 hi ha la gent escollida i aporten un entrenament de pilar. Comença pel pilar de 6 ja, no? Ja són la mateixa gent. En canvi, la torre ja entra més gent, ja és diferent. Rebé, 4 de 10 amb forra i manilles o torre de 8 sense forra? Torre de 8 sense forra, veus com són més fàcils les meves? També pots respondre alguna d'elles, si vols. Com ho ha dit? Què prefereixes, 4 de 10 amb forra i manilles o torre de 8 sense forra? 4 de 10 sense... 4 de 10 amb manilles? O la torre de 8 neta? La torre de 8, jo. Veus? I Marcelí, 3 de 8 per sota o 9 de 8? El 3 de 8. Per sota, eh? Ho va fer la Vella. Mm-hmm. El primer que va fer va ser a Viu el Rodoré. Només l'ha fet la Vella, em sembla, no? Sí. Sí, sí. És per Marcelí. Tu. Marcelino, una colla que li tingui simpatia, que et caigui bé, i una que et costi una miqueta més. Pues mira, la colla que tenim simpatia, bastant, que ja fa molts anys, que vam ser padrins, els Bordegassos de Vilanova. Ara, l'altra colla, com us he dit... Una que bueno, que no et cau tan bé, que no et costi una miqueta més. La Jove de Valls. Sí? Home, tinc un amic, també tinc amics amb la Vella, però bueno... Molt bé. Rebeca, si t'obliguessin a canviar de colla, a quina colla aniries i a quina no aniries mai? No aniria mai a Castellers de Vilafranca. Uh-huh. I no aniria a cap altra colla si no fes castells de nens del bandit.
I, Marcelino, tu has vist mai els castells universitaris? Les colles universitàries? No, només ho sentia dir amb el d'això, amb el Joan Ramon. I què et sembla? Amb el Guillem. Sí. No? Els que a vegades ho deien aquí. I dic, si feu més bons castells baltos que nosaltres. Va tenir una temporada. Hi va haver una època que sí. Hi va haver una època que sí. Oh, és el que ja els hi va dir. Però així perdem el temps. Vale. Rebeca, la zona tradicional és... La zona tradicional és casa. Marcelino, la zona no tradicional, com definiries o què en diries de la zona no tradicional? Dels que no són traient Vilafranca, Valls, Vendrell, Tarragona? Sí? Els altres? Aquestes colles de Barcelona. Aquestes de fora, això? Sí. Què et semblen aquestes colles de més enllà? Home, ara, com hem vist aquest any, i l'any passat no, fa 4 anys, el que veig és que m'agrada més el concurs del dissabte, perquè es veuen 4 de 8 i torres de 7. Perquè llavors ja el diumenge ja comencen a veure els forros i tot això. M'agraden més els castells de tota la vida. Torres de 7, 4 de 8 i 3 de 8 si està bé. Que és un castell que costa més. I Rebe, quin castell t'agradaria fer a tu, com a Rebe, no ara, sinó en general? Signa no, en folre. Signa no. I tu, Marcelino, quin castell t'agradaria fer, que tornéssim a fer? Que tornéssim a fer? Quin castell que tornéssim a fer? Sí. Oh. Quin dius, vull que tornem a fer aquest, o vull que fem, que no l'hem fet mai, aquest? El que no hem fet mai? El que vulguis tu, tornar a fer o com que no l'hem fet mai? O que no ho fem mai ja t'hem de passar amb forros i manilles. I a mi el que m'agrada més, que m'agradaria que ho tornessin a fer i pugueu tenir en cartera, és el 5 de 8. Vale, doncs... Doncs jo crec que ara només ens falta demanar-los el desig per l'any que ve, no? Sí, jo crec que sí. Sí. Un desig per l'any que ve. Heu de dir un desig per la colla per la colla i per tots per l'any que ve. Ja puc dir jo? Sí. Doncs ara m'agradaria que la gent ens compliqués una miqueta al començament de temporada, perquè cada temporada sembla que comencem per número 1, és veritat, però que la gent s'entregués una miqueta més i poder agafar aquests castells, que es 4 de 8, torre de 7, 3 de 8, i llavors ja surt el 5. Si tens aquest castell, ja surt el 5. El número de 10. Pots preguntar això, no? Sí, i tant. I tu, Rebe? Enxitxar tota aquella gent que, bueno, que aquesta temporada potser ha costat una mica més i fa temps que no es veu pel local i que gaudim dels castells. Bueno, has estat bé, Marcelino, no? Eh? Has estat bé? I ara ja tallarem, ja d'aquí res, i ja ho pleguem. Has estat bé? Sí. Sí? Ja m'agrada això. Jo que no m'agrada és la càmera. Però està lluny, està molt lluny. No, no, aquestes no fan por. No, encara no. Aquestes estan lluny. Aquestes no fan por. Aquests que ho porten al cosi. Els de la plaça, no? Que porten... I te pregunten coses en moments que no saps què dir. I tu arribes a estar bé. Sí, parla tota l'estona el Marcelí. A mi les càmeres no m'agraden, eh? No m'agrada parlar davant les càmeres, però com que estava el Marcelí... A tu tornarem a agafar un altre dia perquè et xerris més. Això... No fa falta, no fa falta. Sí. Això... Jo he estat molt bé aquí amb el Marcelí. Això és una xerrada, o unes preguntes, diem una xerrada, sí, de cafè. Que abans en feien moltes, i de canalla jo anava a escoltar a veure què anaven dient dels castells, eh? Que si aquell, que si no fa bé, que si igual, aquestes coses fa colla. M'agrada parlar així. Ara, parlar una miqueta obligat per la teva, no. Pues, l'any que ve et podem tornar a convidar o no? I tant. Ep, si no estiro la pota. Sí, sí. Doncs aquest és el meu desig de l'any que ve, que hi siguem tots, que siguem tots els castells, que et puguem tornar a entrevistar. Mentre jo pugui, si és pel món casteller, principalment pels nens, tot el que vulguin. S'ha de dir des d'aquí, que a mi també m'agradaria dir-ho abans d'acabar, que el Marcelino, eh? Que crec que tu ets un exemple de
de sempre d'intentar sumar no, per la cosa. I una altra cosa que m'omple és que tant que ja no són gent ni gran que ja han vingut a la colla, molt de jovent, com ara vosaltres, doncs m'aprecien. Molt. Em coneixen i m'aprecien. T'estimem molt, Marcelino. Que a vegades em diuen Marcelí i tinc de mirar qui m'ho ha dit. Sóc jo que no coneixo la gent, no m'entens? Home, clar. Però amb un poet de... Estic content. I ara tens el teu net a la colla. Sí, sí. Tens el net ara a la colla. Tens el teu net també, sí, que ve. Sí, i una neta que toca la gralla. Ah, sí, la Jana és? Sí, sí. Qui és? La Jana. La Jana. Sí, sí. Una altra cosa que m'ha canviat el món castellà. Com era cap de colla i tot això, raons amb la dona. Manta vegada els castells, una altra vegada això, i vinc això. Ara és al revés. Vés-hi, no? Que ha anat a Gerard, que ha anat a la Jana. Ara vol que vagi. Ara vol que vagi, perdó. Així canvia. Sí, sí, sí. Oh! Bueno, ho deixem aquí, que sí. Per molts anys seguim així i està. Bueno. I res, i nosaltres, doncs, això. Ja està, això. I nosaltres sí, ja està. I nosaltres despedir-nos fins l'any que ve, que tega el programa avui és l'últim. Sí. I això, bueno, és que tampoc no vull tancar dient més coses. Bueno, doncs brindem una mica tots. Sí, bueno. Sí, no, tu no tens vi, no, em fico ràpid. Sí. Fica'm una miqueta més de nou. Ja em portes dos, Marcelí. Digues? Va, una mica. Sí, bueno... I aquí, salut per tothom, per aquí, també per vosaltres, sí? I ens veiem... Que pagui, tu, que pagui. I ens veiem la temporada que ve, i aquest diumenge sense carilles, clar. Que sigui bona, almenys com aquest any. I que sigui una miqueta més. Aquest any una miqueta més, això. Brindem. Salut. Pues salut, Toni. Urpí, si volem sortir un moment, a dir hola, i amb això tanquem, no? Bueno, pues el Toni ha sortit avui, pues fins aquí. Vagi molt bé, fins l'any que ve, ens tornem a veure, fins la temporada que ve. El 3 de 8 de vostè. I ja està. El primer, pues hem fet més feina. Això ja no ho sabrem. Fem aquí. Això no ho sabrem. Sí, però... No, no, no.